Podem veure les vostres imatges. Avui des de la plaça més castellera, i és que els castellers de Vilafranca celebren la diada del seu patró, la diada de Sant Miquel. I castellers que vinguin a última hora, doncs es pugui acabar fent la diada als castells que s'havien portat a plaça. I és que els castellers de Vilafranca han anunciat 4 de 9 en Folre i l'Agulla, Torre de 9 en Folre i Manilles, 3 de 9 en Folre i Pirà de 8 en Folre i Manilles. Espectacular els intents que han anunciat els castellers de Vilafranca. I una plaça més castellera que cada vegada veiem com pren més protagonisme pel que fa a la quantitat de persones que s'acosten fins aquí. I molta gent, evidentment, doncs està aprofitant l'ombra que està aquí a la plaça més castellera. Ja podem veure com el 3 de 9 en Folre és un fet. El 3 de 9 en Folre ja s'ha intentat per part dels castellers de Vilafranca. I ja tenim els quins col·locats d'aquest 3 de 9. De moment, les mides està ben rodonet, està força bé, Xavi. Com el veus, aquest 3 de 9? Sí, molt bé. Bé, la temporada ja està avançada i és un 3 de 9 doncs, que ja el tenen per la mà els castellers de Vilafranca. Molt bé de mides, de moment. Aquest és el 8è intent de 3 de 9 folre que realitzen els castellers de Vilafranca. Recordem, han aconseguit descarregar-lo en 6 ocasions i en una més la van assolir carregat. 600 col·locats, els dosos estan pràcticament a l'alçada dels 600 i podem veure un 3 de 9 en folre maquíssim, maquíssim per part dels castellers de Vilafranca. Els dosos estan a punt d'incorporar-se a terços i quarts alguna petita feina, però de moment el castell aguanta molt bé. Sí, molt maco de mides, és el que diem. Hi ha la confiança de la canalla i del tronc i tot és més fàcil. És un castell de nou, però que el folre doncs, quasi bé ni es belluga. Ara potser haurem de treballar a l'encaix a terços i quarts, però el castell està a punt de carregar-se. Ara sí, 3 de 9 en folre, carregat pels castellers de Vilafranca. El quart 3 de 9 en folre que s'aixeca en aquesta plaça per part dels de la camisa verda. Surt l'enxaneta, ha sortit l'acotxador. El 3 de 9 en folre està perfecte, perfecte. I es descarregarà segur, eh? Sí, és això. Fa molta il·lusió veure aquest 3 de 9 doncs, amb la Vanesa, amb el solar a quins, com ja han fet, no? Van fer per Sant Fèlix i per Sant Ramon. Vull dir, un 3 de 9 lleuger i molt segur, molt segur. Tot i que, com podem veure, estan al pis a terços i quarts encara treballant la construcció, però en tot moment l'han tingut molt i molt segur aquest 3 de 9 en folre amb què els castellers de Vilafranca comencen l'exhibició de Sant Miquel. Veurem què passa a la segona ronda perquè els castellers de Vilafranca avui han anunciat intents de castells entre els quals el 3 de 9 folre era el que quedava entre cometes més petit, si podem dir d'aquesta manera.